Múltiples i divisors. Un múltiple d'un nombre és qualsevol dels productes de multiplicar el nombre per un nombre natural. Recorda que un múltiple sempre és més gran que el nombre original. Com es calculen? Com s'expressa? Calcula els 6 primers múltiples de 5. Múltiples de 5 igual a 5, 10, 15, 20, 25 i 30. Es col·loca la m de múltiple, el nombre original entre parèntesis, el signe d'igual, i es multiplica el nombre pels 5 primers nombres naturals, ometrem el 0. Calcula els múltiples de 7 entre el 84 i el 119. Entenem que el primer nombre és múltiple de 7, si no, ho comprovem efectuant la divisió. 84 entre 7 igual a 12. Múltiples de 7 igual a 84, 91, 98, 105, 112 i 119. Efectuem les multiplicacions per 12, 13 fins a aconseguir el 119, o bé anem sumant 7 fins a aconseguir el 119. Un divisor d'un nombre és qualsevol dels nombres que poden dividir un nombre de forma exacta. Recorda que quan divideixes de forma exacta el dividend pel divisor, el quocient també és un divisor. Recorda que un divisor sempre és més petit que el nombre original. Com es calculen? Com s'expressa? Calcula els divisors de 30. Divisors de 30 igual a 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 i 30. Es col·loca la de divisor, el nombre original entre parèntesis, el signe d'igual, i es busquen els possibles divisors. Una bona idea és fer-ho per parelles. Divisors de 30 igual a 1 per 30, 2 per 15, 3 per 10, 5 per 6,